I és una realitat innegable que cada vegada passem més temps enganxats als nostres telèfons mòbils. Les xarxes socials són a més un aparador on mostrar la nostra vida, però també per adaptar conductes que potser no són del tot saludables a tots els nivells. A la Sénia avui es realitza un taller per prendre consciència sobre l'ús excessiu i inadequat del mòbil i com aquest pot tenir un impacte negatiu en la productivitat i també l'autoestima. Orientat als adolescents, en el taller es treballaran diferents temàtiques relacionades amb l'ús responsable, l'optimització del temps, la conciliació familiar, el benestar personal i la millora del descans. A més, Jonathan Fariñas alerten que hi ha èpoques de l'any amb més consum i que poden augmentar diferents trastorns. Hola, Biel, molt bona tarda. Efectivament, èpoques de l'any com el Nadal, el que estem ara mateix, i l'estiu són quan més consum hi ha i quan també augmenten diferents trastorns com pot ser l'ansietat o trastorns alimentaris. Anem a parlar primer amb el responsable del projecte que abre avui aquest taller, que és Òscar. Òscar, inaugureu aquest espai i ho feu una xerrada molt interessant per la gent d'aquí, de la Sénia. Sí, és la primera activitat que fem aquí, a l'Espai Jove de la Sénia. Un espai que s'ha desenvolupat gràcies a també la coordinació i a la cohesió entre tres entitats, Cooperativa Terram, Fundació Gent i Cooperativa La Bastida. I hem aprofitat també que nosaltres portem a terme un projecte que es diu Ocell de Foc d'intervenció en joves i hem pensat que un tema, no, molt important és la salut mental i també les xarxes socials i el consum, no, de totes aquestes xarxes socials en els dispositius mòbils que hi ha a dia d'avui i tota aquesta ansietat o tot aquest estrès que pot generar els joves. Interessant també que aquesta xerrada es faci en el torn rural perquè a vegades desconnectem. Aquests tallers, aquestes xerrades, aquestes orientacions van a les grans capitals o a les capitals d'aquí d'Amposta, Tortosa, Mora d'Ebre, i avui no, avui sortim d'aquest entorn i on anem? A l'entorn rural. Sí, és important promoure espais de relació comunitària fora de lo que és, no, les zones metropolitanes, vinculant també que al final trobem diverses persones joves que falten recursos, no, per a atendre una mica les seves necessitats i els seus interessos. I això és el que busquem en aquest espai, un espai que està obert a tota la població jove, que ells puguen crear, que puguen desenvolupar propis tallers i que inclús ells mateixos puguen ser els que acabaran sent talleristes i podré ensenyar aquells joves o aquells infants de la població perquè al final és un aprenentatge continu i és això el que podem proposar, no? Que se comencen a generar dinàmiques col·lectives a través de l'emprenedoria juvenil i a través d'aquests tipus d'accions, no? Com és el taller d'avui. Moltíssimes gràcies, Òscar. Ara anem a interrompre, que és la nostra especialitat, a la Mar, que està aquí. Mar, perdona, que és la meva especialitat, interrompre sempre xerrades i tallers. Explica'ns què és aquest taller i, sobretot, a qui va adreçat i de què parleu, perquè són pantalles i autoestima. Pantalles i autoestima. Aquest taller va sobre les pantalles i l'autoestima i explico una miqueta com què és l'autoestima i com afecta avui en dia l'estar utilitzant tant les xarxes socials i els telèfons mòbils a la nostra autoestima. Explico com fer un millor ús de les pantalles i claus o tips per millorar la nostra autoestima. Al final, des de que van, aquí tens un gràfic molt clar, no? Des de que sí, van aparèixer, explicant la història de les xarxes socials. Des de que va començar la història de les xarxes socials, Instagram, TikTok, que dius que és un verí, pràcticament, sí. Com han augmentat també trastorns alimentaris, trastorns com l'ansietat, l'estrès, tot això està vinculat, no? Totalment, mira, i justament ara anava a ensenyar com han augmentat els casos d'ansietat, com han augmentat els casos depressius. Mira, del 2011, que és quan Instagram se fa famosa, passa de 400.000 persones amb trastorns depressius a més d'un milió i mig de persones en tan sols 2-3 anys. I com veiem, passa el mateix amb la conducta alimentària i passa el mateix amb els trastorns de la son. I els psicòlegs afirmen que hi ha aquesta correlació entre les xarxes socials, sobretot en aquest cas Instagram, i ara parlaríem també de TikTok, i el número de casos de depressions, d'ansietat, trastorns alimentaris i de son. I què podem fer? Com se pot orientar aquesta gent? Que este taller està orientat a tothom, perquè hi ha gent gran, perquè també fas a pares i a gent gran, i als més joves, què podem fer per desenganxar-se una mica d'aquesta tecnologia? Bé, aquest taller, perdona que abans no t'ho he dit, està destinat sobretot als adults, però també destinat als joves, però jo aquí vull conscienciar primer de totes els pares, perquè siguin els que donin exemple i eines als seus fills. I què podem fer? Doncs mira, el primer de tot, desactivar notificacions. És el primer pas que jo sempre recomano, a desactivar notificacions, eliminar aplicacions que saps que te tenen allà, i també tindre moments i espais on no utilitzes el telèfon mòbil. Hi ha d'haver moments en què no l'utilitzéssim.
Moltíssimes gràcies. Apunteu, sobretot això, desactivar notificacions. També dia abans a Marc que una de les opcions és llevar una aplicació i només entrar unes hores determinades al dia mentre te descarregues, i així també tindre una mica més de concentració, perquè de vegades tant de mòbil mos deixa que no mos deixa concentrar ni fer la feina ben feta. A vegades, el mòbil, per exemple, per treballar és un gran aliat, però un cop arribem a casa, doncs la veritat és que distreu més que una altra cosa. Per tant, farem bé d'agafar aquests consells, prendrem nota, i a veure si aquest Nadal ens portem bé i fem els deures. Gràcies, Jonathan.